Precisament on encara es veuen els efectes per on va passar el cap de Fibló. Ara fa 3 anys és el poliesportiu de Son Moix, on pràcticament només s'ha posat la coberta interior. Aquell 4 d'octubre tot Mallorca es col·lapsava pel temporal, que va ser breu però devastador. De fet, va provocar la mort del vigilant de les obres de Son Espases, així com nombrosos danys materials. Els llocs més afectats varen ser els polígons industrials, però també deixava carrers negats, carreteres tancades i problemes en el subministrament elèctric en gairebé la totalitat de municipis de l'illa, així com a les zones costaneres. Amb vents de 109 km per hora, la tempesta va tenir unes dimensions sense precedents. El cap de Fibló difícilment podia preveure's. El radar que es va posar en marxa poc després ens dona informació sobre l'evolució de les tempestes, tot i que són impossibles de detectar amb tota la seva magnitud. En el moment de la tempesta es va activar l'alerta taronja, que correspon a l'índex de gravetat 1, i poc després el 2.